Bueno, avui... quina hora és? Són les 10, més o menys. I avui anem cap a l'estàtua de la Llibertat. Ara estem caminant cap al vaixell per embarcar, passar el control, embarcar i tal, a les carres. Després ja aniré gravant, ¿vale? Bueno, ja estem asseguts aquí en el barco. Ells cagat de fred, jo cagat de por, o sigui, no sé què pitjor. Però bueno, ara estan embarcant i suposo que no estaran molts ja partint. Bueno, ja estem a l'estàtua. Impressionant, és supergrossa. Bueno, anem a veure si nos podem fer qualque foto per aquí o algo. Res, hem fet 4 fotos, ara anirem a veure si pujam a la corona. Antes d'això, perdona, la corona no, en el pedestal, però si veus darrere meu, el skyline de Manhattan és brutal. Ara anirem per allà, intentarem fer 4 fotos també. El que està molt bé és que, a més, no sé en el vídeo si se contempla, hi ha molta gent, però me pensava que hi hauria més. Així és que bastant guai. Aquesta lota no ven jo, que ho sabeu. Bueno, estem dins de l'estàtua i tenim que anar cap a pedestal. Bueno, ja hem dinat i ara estem en el port de Manhattan. I bueno, com veus, mira que hem trobat. Ara supos que no puja a fer un poc el pellazo, no? Si robarem qualque columpió de quesosa, qualque nin. I bueno, riurem un poquet. I bueno, la nostra idea ara és, perquè hem estat mirant l'entrada per Broadway i tal, les que queden són supercares també, no val la pena. I bueno, supos que ara farem una volta per tota la costa i anirem cap al pont de Brooklyn fent una volteta. I bueno, ahí estamos.
Bueno, estem aquí, que és un centre comercial. És tipus centre comercial, està en el port de Manhattan i hi ha una pista de gel en l'azotea del centre comercial. La veritat que està molt xulo perquè tens el pont de Brooklyn just davant i estàs patinant just de vora el pont de Brooklyn i està bastant guai. Quina passada poder patinar aquí. En sèrio, és algo que aquest record me lo guardaré per jo. La veritat que patinar amb aquestes pistes, o sigui, des de Skyline, bueno, Skyline no, sinó els edificis que tenen darrere. És impressionant. És un record que sempre me'l guardaré. Bueno, estem aquí en el pont de Brooklyn, són les 6 i quart. I 11. 6 i 11, bueno, 12. Vinga, i 12. I 12, quasi 13. Bueno, la qüestió, estem creuant el pont, no teníem previst venir, però com no teníem res més que fer després de patinar, hem vengut d'allà, de la pista de gel, allà on està blau, i res, no teníem molt clar què fer i estàvem aquí a prop i hem dit bé, anem a creuar un poc el pont i la veritat que està molt guai perquè en aquesta hora és quan se'n va sol i queda un paisatge super xulo. La putada que està ple de gent. Bueno, lots, ara estamos en Times Square. Hem vengut a fer una volteta perquè teníem solo Com se diu aquesta plaça, Laura? Laura, com se diu això? Times Square. I ara estem fent una volteta en l'illa de Gastera. Vale, on anem ara? A M&M's i a Jefes. Aquí nos den comida de chocolate gratis. Molt bé, allà està la tenda M&M's. Ara anem ja cap a M&M's. Aquí estem, la tenda M&M's, són 2 pisos de tenda i fa un olor a xocolata que flipes. I ara estem a Disney de Times Square. Té 2 plantes, la planta de baix és més normaleta, però aquí hi ha de tot. 2 plantes, una menys que M&M's. Això, bueno, M&M's té 3 plantes, o sigui, flipa. I n'hi ha un supercastillo de princesas. Cari, un supercastillo de princesas. This is America. ¡La cama de Rapunzel! ¿Y para qué quieres una cama? Es la puta cama de Rapunzel.